Nosaltres vam anar a Morioka per visitar la tomba de la Suzuno. En Tamahome i la Miyaka, per fi, van poder tenir un dia tranquil i feliç. Així és com haurien d'haver anat les coses, però, davant de la tomba de la Takiko Okuda, la sacerdotessa de Genbu, en Tamahome va desaparèixer. Mai més ningú no ens podrà Fushigi Yugi, el joc misteriós. Resplendor de tristesa. Jo a tu, i saber que és segur aquest amor. Amb la força dels dos Shinzaku, la sacerdotessa de Genbu. Encara més? En queden molts més. Què? Saps molt bé que el cel blau de la nit Segur que hi era? sobre el mar ho cobreix tot i ho fa volar. L'estem buscant perquè hi era! Vine a mi, volarem per anar. Què penses fer si la Yui desapareix? Sempre junts, ben units com un punt. Calma't, Tetsuya! Està ple de passió per a tu. Anem a la tomba de la Takiko. Passar tot el temps amb tu. Si el meu desig es pogués fer realitat per fi. T'amoïna alguna cosa de la tomba? Ja no em caldria res més. Mai més ningú no es podrà separar. Per favor, Muta mia, he desaparegut. Amb tu ben a prop he de saber què em penses No hi ha de dubte. mi abans que s'acabi la nit. Miyaka. Nakago. Nakago. El vostre dinar ja està a punt. Us perjudicarà la salut, Nakago. No em diguis Nakago, sents? T'ho demano. Ara vinc. És a dir que... No em diguis aquest nom. Kaen, m'has dit, oi? T'ho tornaré a preguntar. Per què el caràcter del meu front ha canviat? Nakago... Quan vos vau derrotar els guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku en aquella batalla, un dels derrotats va ser en Tamahome, oi? Llavors, quan va arribar el moment de poder veure aquí i ser feliç, vau caure en un somni profund. I ara que per fi heu sortit d'aquest somni, ara la memòria d'en Tamahome ha reemplaçat la vostra. No em puc creure aquesta història. Jo sóc en Tamahome, un guardià de Suzaku. Vaig lluitar amb els altres membres contra en Seiryu. En aquestes mans encara hi ha l'escalfor de la Miyaka. Em nego a creure que sigui un miratge. No és cap somni, és real! Mateu-me, doncs. Si creieu que jo us enganyo, quan sapigueu que és mentida, mateu-me de seguida. A vos no us serà difícil. Per això us suplico. Ara el més important és que us cuideu. Heu de pensar a curar el vostre cos. Crec que això us calmarà el cos. I també les ferides. Si em permeteu,
Comprovo que no hi hagi verí, així no tindreu cap dubte. Perquè jo només... Caen. Han passat moltes coses. De sobte, estic desconcertat. Tens raó. Descansaré una mica i llavors m'ho rumiaré. Sí. No puc! Ostres! Has d'anar més ràpid, afanya't! Ei! Voldria saber quan queda per arribar al pròxim poble! Doncs mira què et dic. Si un caiosser caminés com cal, arribaríem abans que es fes de nit. De nit? Ah. Ei, Chichiri! Per què no obres aquest farcell que portes i sortim volant? Va, no et facis pregar! Així podríem prendre unes copes amb les noies guapes de la pensió! Vaja, uns clients, quins homes més atractius en tenen el cor robat! Nosaltres només som rodamons! Si t'hi emboliques massa, acabaràs plorant! Ostres, que antipàtic! Ai, que mal! Para de fer bestieses i vine d'una vegada, corre! No vull! No vull! No vull caminar més! No vull! Renoi. Eh? Això és l'energia d'en Tamahome. Nakago. Estic a la vostra disposició. Segurament encara no podré fer-ho com la Soi, però podreu augmentar la vostra energia ni que sigui una mica i recuperareu la memòria més de pressa. Vés-te'n, sisplau. Deixa'm. Vull estar sol. Vés-te'n, ara mateix. Que no sents el que acabo de dir? Caram, caram. Acaba de tornar i no perd el temps, aquest. Benvingut. Nakago. Keisuke, això... Sí, és la tomba de la Takiko. Però quan hi vam anar era... Ara és així. Segurament demà encara serà més petita. No hi ha dubte que algú ha obert el llibre dels 4 déus del cel i la terra. Per això l'existència de la Takiko desapareix. Fins i tot sembla com si no hagués existit mai en aquest món. Keisuke. Mira, són aquí. Una capsa de galetes Morioka. Menja-te-les totes. Com? Però què dius ara? Com pots pensar en això en un moment com aquest? Per això mateix. Jo recuperaré el llibre dels 4 déus del cel i la terra. I també en Tamahome. I tu, Miyaka, què és el que hauries de fer? Continuar plorant? Oi que no? Has de continuar menjant i agafar forces per superar-ho. Tu que ets tan golafre, ets invencible. Ningú et pot igualar. Keisuke! Has de tirar endavant, entesos? Sí. Un terratrèmol. És molt fort. Ostres. Sí. Sí, digui. Keisuke, la Yuya està amb vosaltres? No, no ha vingut. No la trobo. Té el contestador connectat. Però
és un moment dur. Nosaltres haurem de fer el cor fort. Sí. Va, Caica. Per avui ja n'hi ha prou. Sí, renoi, quina gana que tinc. Quina sort que tens. El teu fill és molt treballador, ja pots estar Sí, content. senyor. I a més és l'home més ben plantat del poble. No, para. Germà. Ara ja hem arribat. Ospa, quina bona fila que fa. Deveu estar cansats. En Caica no ha vingut amb tu, oi? Ha passat pel graner. Deu estar endreçant els estris. Com ha anat el dia, Caica? Caica? Però... I aquesta roba? Nakago, vigila! Aparta't! Et veig molt fluix, encara. Que ja no te'n recordes de fer servir la teva energia. Nakago. Ja n'hi ha prou! Qui sou? Per què carai em voleu matar? No despistis ara, noi. Tu ets l'únic culpable, que de tots els bandolers de Reikaku només en quedem nosaltres. Els bandolers de Reikaku. En Tasuki. Ara sí que sabràs què és la venjança d'en Genro! Espera't! Ràbia sagrada! Jo no! Jo no! Mare, mare. Caica. Tornaràs aviat, oi? Caica! Vés amb compte. Vés amb molt de compte i cuida't, fill meu. No facis esforços.